pandèmia va fent curva i no para de pujar. I per això som dins de casa, però podem sortir a comprar. És moment de fer altres coses, sèries, llibres, endreçar. Fer exercici va de conya. I tindràs temps per cuinar? Polítics fent l'imbècil, sanitaris estressats. Vaig dient 100.000 vegades, passarà, passarà. Arribarà un dia amb un sol espaterran que sortirem de casa i ens trobarem als bars. Sortirem al carrer sense guants ni mascaretes i la nostra vida sexual amorosa continuarà. Ballarem a les discos, tornarem a omplir els teatres. Dies de confitament, per fi sortirem, per fi sortirem. La pandèmia és una no vull fer mai més Skypes, per la tele el món endema, ja no puc estar al sofà. Doncs t'aviso, quarantena, és millor que acabi ja. He vist crims i ha mort la gata. Ai, és que tenia molta gana. Prou de mòbils, prou de teles. Prou de tardes de llegir. Prou de puzzles, jocs de taula. Intentant posar-se pit. Prou sudokus, aquarel·les. Prou de pel·lis, prou de sèries. Prou de Netflix, de Netflix, de Netflix, de Netflix. Convertirem en Heidi i Olet. I totes juntes sortirem a saltar pels camps. Omplirem les terrasses. Celebrarem Sant Jordi i no trigarem perquè portem 15 dies. Fins al juny. Broma. És una broma. Però aviat passarà. Abandonarem les cases. Repensarem i ens deixarem les claus del pas. Abraçar les nostres amigues. Discutir-nos en directe. O 21, 3 amunt, 3 avall, ja no ho sabem. De confitament.